Entre vos i jo hi ha alguna diferència? A l'hostal tant valen els vostres dobles com els meus. Però si l'hostalera en té quarta distinció, és perquè em correspon més que vos. Per quina raó? Jo som el marquès de Forlì-Popoli. I jo som el comte d'Alba Fiolita. Sí, comte. Títol comprat. Jo he comprat el contact quan vos heu venut el marquesat. Ja n'hi ha prou. Som qui som i se m'ha de tenir respecte. Qui vos pren el respecte? Sou vos que vos preneu massa llibertats parlant. Jo estic en aquesta casa perquè m'estic l'hostalera. Tothom ho sap i tothom ha de respectar una llota que m'agrada a mi. Oh, aquesta sí que és bona. Vos voldríeu impedir que jo estimàs una Mirandolina? Per què creus que estic a Florença? Per què vos creus que estic en aquesta casa? Vos no fareu res. Jo no, i vos sí. Jo sí, i vos no. Na Mirandolina té necessitat de la meva protecció. La Mirandolina té necessitat de doblers i no de protecció. Doblers? No em fan cap falta. Jo gasto un sequí cada dia i lo sequí contínuament. I jo, allò que faig, no ho dic. Vos no ho deis, però ja se sap. No se sap tot. Sí, estimat senyor Marquès, se sap. Els cambrers ho diuen. 3 reals cada dia. A propòsit de cambrers, aquell que no en Fabrizio m'agrada poc. Trob que l'hostalera se'n mira amb bons ulls. Potser se vulgui casar. No seria cap desbarat. Fa 6 mesos que va morir son pare. Una jove tota sola i amb tot el pes de l'hostal s'ha de trobar embullada. Per la meva part, si es casa, ja li promet 300 escuts. Si es casa, jo seré el seu protector. I quan a mi, ja sé jo què faré. Veiem. Ens podem entendre perfectament, vos i jo. Donem-li 300 escuts cada un. Jo, allò que faig, ho faig secretament i no m'englavi. Som qui som. Qui hi ha per aquí? Miserable, pobre i orgullós.